Vull repassar una mica tot el que s'està dient al voltant del Real Madrid amb un ràpid sí o no a Mojica. Estàs preparat? Som-hi, va. Els jugadors han fet el llit a Benítez? Sí. La no entesa amb Cristiano ha estat el que va condemnar des de principi Rafa Benítez? No. Estava Florentino convençut del seu fitxatge? No. És Zidane la solució? No. Creus que es convertirà en el Guardiola del Madrid? No. Recuperarà amb ell Cristiano Ronaldo els seus millors registres golejadors? Que, per cert, va dir que en Benítez s'havia perdut el temps. Sí. Has sent traït, Benítez? Sí. Haguessis portat de nou Mourinho? Per suposat, aquesta pregunta no calia ni fer-me-la. L'hagués portat sense pensar-m'ho, al primer moment. Passa que imagino que hi havia d'haver un pas transitori i alguns jugadors haurien de sortir del planter del Real Madrid abans que José Mourinho tornés. I un d'ells, Cristiano Ronaldo. Tornant a preguntar de fer-li el llit a Benítez, com si fos aficionat del Real Madrid, a mi em semblaria escandalós que els jugadors no haguessin donat el 100% per fer caure un entrenador, perquè això demostra que es podia haver jugat millor, es podien haver guanyat més partits, i no s'ha fet només per carregar-se algú amb el que no hi havia feeling. Hi ha hagut una manca de confiança, però hi ha hagut una manca... Una manca de compromís i de professionalitat. I de connexió, no? Es venia d'un sistema 4-3-3 claríssim amb Ancelotti, ell, Benítez, ja han vingut bé algunes lesions, han vingut bé algunes conjuntures per anar-ho reconduint tot cap a un 4-4-2 que ell volia. De fet, això és el que va provocar... No ha contado la verdad. Usted no ha contado la verdad. La recuperació de Casemiro... Porque no le interesa. Usted no ha contado la verdad porque no le interesa. Al señor Benito, ¿sabe quién le ha defenestrado? Benítez, ¿sabes quién le ha defenestrado? Cristiano Ronaldo. Punto y aparte. Y punto y final. Cristiano Ronaldo es quien le ha dicho al presidente hace cuestión una semana antes de que lo echaran, fue Cristiano Ronaldo a hablar con el presidente. El presidente no lo aguantamos más. No es cap secret ni ens ho descobreix. No lo aguantamos más. No, pero eso no lo ha contado usted.